Comencem el ple extraordinari urgent per l'adjudicació de la contractació de la prestació de servei d'atenció a la gent gran a l'àmbit rural, que ve a ser el SEIAR, del municipi del Pinell. És l'únic punt que té l'ordre del dia, ja que és urgent, i hem d'excusar a l'Aleix per motius laborals i entenc que la Marta també, no? Excusem a la Marta, que també... Aprovem l'urgència primer? Aprovem l'urgència del ple? Sí, perquè mos ho havíeu dit abans. Si no, la convocatòria d'avui migdia no mos hagués donat temps de veure-la, però si mos aviseu, entenem que són temes. Sí, va la tramitació, no? Tots tenim ganes que s'obri el SEIAR i és part de la tramitació. Hi havia els dos licitadors, Adesma Fundació Privada i l'ONADA. I teniu també la relació de punts que es va treure la licitació. Si voleu que us expliquem una mica com funcionava la de la puntuació. Sí. A veure, el primer sobre eren els requisits administratius i el segon sobre era, s'havia de fer una valoració de com volien ells portar a terme tot el desenvolupament del centre de dia i hi havia una sèrie de punts que s'havien de valorar. Llavors, aquesta valoració se va fer el primer dia. La veritat és que les dues estaven molt bé i vam coincidir en punts i eren 49 punts i els hi vam donar 47 a cada una. I llavors hi havia l'altre sobre el tercer, que era de valoració automàtica, i en aquesta valoració automàtica és on l'ONADA se va ajustar més a la puntuació màxima que demanaven, que era inversions, no, era tema d'inversions, tals punts, de tants euros a tants euros. Tema de responsabilitat, assegurança, responsabilitat civil, així. Tenia una puntuació i l'ONADA va treure bastants més punts que els altres. Van ser 51 punts perquè tenien el màxim de tota la puntuació i els d'Adesmas només van puntuar en una de les coses que es puntuaven. Ho hauríeu de canviar perquè està al revés. Surt 51, però bueno, entenc que és un error material. Pues es sometre este punt a votació. Vale. Nosaltres, simplement que consta un acte que evident... Un dubte, com és que està de responsable Joaquim Ferrús del contracte, si no és un tema d'obres? Has de posar un responsable i ell, com fa funcions, a més d'arquitecte, a vegades els fa de tècnic i estava també de president de la mesa de valoració, per això està ell. Perquè no tenim... Tu no ho pots ser? Què? Tu no ho pots ser? O no vols? Perquè trobo que un arquitecte responsable... que ja... no sé. Jo he posat en ell de responsable per això, perquè era el president de la mesa i a més sempre que se fan fer coses tècniques, encara que no siguin obres, també el del Procim també el vam posar en ell com a responsable o com a redactor. Llavors sempre fa de comodín, diríem, de quan no tenim tècnic en alguna cosa. I l'import és 1.763.000? Sí, però en tots els anys, Que quants eren? Això no me'n recordo, el plec. Tu te'n recordes? No sé si van ficar 5 prorrogable, no? Era? Jo diria 8. 8 prorrogable? 8 prorrogables, sí, 8 prorrogables. 8? Vale. Estava al plec. El plec de clàusules, perquè el plec de clàusules també fa molt temps. Vale,
votem a favor perquè això implica obrir el servei de centre de dia, que és un tràmit, és un formalisme, és una adjudicació d'un plec que ja s'ha passat, però sí que volem tornar a fer que consti un acte que pensàvem que, o el nostre grup pensem que una gestió directa del centre de dia permetria generar llocs de treball directes de l'Ajuntament, etc., un seguit de beneficis, tot i que potser també és més mal de cap de gestionar, però pensàvem que la gestió directa potser seria més adequada i després com se tracta potser del contracte de serveis més gran que té l'Ajuntament. No sé, jo no recordo que en tingui algun altre d'este volum, crec que, o com a mínim, instem a veure si es pot fer, jo què sé, alguna comissió de seguiment, de com va el servei, no cal que mos matéssim a reunions, però sobretot perquè és un servei important i també, aquí hi ha un preu, vull dir, estem parlant d'un contracte d'1.700.000 euros i durant els anys sempre passen moltes coses, vull dir, s'actualitzen preus, etc., que es faci un correcte seguiment per a no quedar endarrerits si és que ha sigut així, no? que s'ha licitat i que ho porta una empresa. Això serien les peticions que fem, però reiterem que votem a favor perquè és l'única manera que ara es pot obrir el servei per la decisió que heu pres d'externalitzar-ho. Nosaltres tornem a dir que se va acabar externalitzant perquè ja s'ha vist que pel volum d'hores que es treballen i tot i pel funcionament dels diferents serveis que passen al centre que hi ha, si per exemple hi ha una hora de fisio o ve algun altre servei, un parell d'hores o el que sigui, és molt complicat tindre a l'Ajuntament borses de tot, per tant, poca cosa. Què passa? Tampoc volum d'hores, la cosa em referia a això. Què passa? Que si ho externalitzàvem just l'onada mateix té un centre més gran aquí a la comarca i d'altres que pot fer contractes més dignes a l'hora de treballar perquè poden ser jornades molt més llargues i estar a més d'un centre. Però quan ho vau externalitzar no sabíeu que se ho quedaria la No, però després s'ha parlat i també s'ha buscat, ja vam dir d'externalitzar-ho. L'altre també té. Per això, sí, té més centres a la comarca. Qui són les altres? Adesmas. Quin d'això Són de Lleida. Són de Lleida i tenen Vilalba. Vilalba. Per això que buscàvem alguna empresa que hi hagués detrás més potent que pogués tindre gent en borsa o gent treballant i poder-los fer contractes més dignes que els que li hagués pogut oferir l'Ajuntament de 2 hores, que potser no ho haguéssim ni cobert, perquè hi ha persones que no estan interessades en treballar tampoc. Després, just quan va sortir l'onada, també vam estar mirant si podia haver gent del poble treballant i s'ha aconseguit que hi hagi gent del poble que començarà a treballar al centre. És a dir, que no està gestionat per l'Ajuntament, però si pot haver gent del poble treballant, també ens sentim orgullosos d'això. I després, en cas que les persones que estan treballant se fiquen malaltes, sempre hi ha o Corbera o Gandesa que en seguida es pot fer la substitució i no passar d'haver de trucar a la borsa, ara no puc perquè treballo, ara no m'interessa, que ja sabeu què passa quan se gestionen les coses des de l'Ajuntament també. I perquè fa la comissió de seguiment, ja també la mateixa empresa ho tenen en compte això i periòdicament hi haurà, cridaran al regidor i com a alcaldessa també per a fer el seguiment de tot el funcionament i tot. I com que és sellat i les subvencions arriben a l'Ajuntament, vull dir, hi haurà una relació molt estreta perquè a nivell de pagaments és una cosa que cada mes haurem d'acabar parlant també, abans de poder del centre. I també tenim les portes obertes en qualsevol moment que volguéssim anar a preguntar, a mirar o a demanar. Nosaltres res més. Pensem que tot això que s'ha dit no s'ha aprovat, o sigui, no s'ha aprovat si ho haguéssim provat d'obrir i no hi hagués hagut gent o no pots fer alguna cosa, bé, però a priori ja partim d'això, però malgrat tot ho dic per... No s'ha aprovat perquè, ja que volem oferir un servei i que funciona correctament, ja el que vam dir quan ho vau proposar també, que la idea evidentment no és dolenta, ni molt menys, però gestionar les borses des d'aquí l'Ajuntament quan després la feina administrativa també augmenta perquè a nivell de nòmines, seguretat socials i tot, també tot augmenta, veiem que no era viable i per obrir
i després per trobar titulacions també feina hi ha, perquè si en tenen les empreses grans, m'imagino que una borsa a nivell d'Ajuntament encara tindrem més problemes per això, per donar un servei a mitges o malament, van preferir externalitzar-ho. Que ja ho saps també a nivell més gran, que quan moltes coses se les queda els ens, moltes vegades hem d'acabar externalitzant a les empreses, perquè després el funcionament sempre és més bo perquè es treballa en allò en concret. Bueno, no sempre, tenim exemples, la llar d'infants, Podríem fer... menys volum de gent... Però per aquesta regla de 3, menys mal de cap, se posa malta una mestra... També els serveis socials de la comarca, moltes vegades també, ara són del Consell Comarcal, i també hi ha l'opció d'externalitzar-los. Hi ha l'opció de concertar, que és diferent externalitzar. I concertar vol dir un mix entre el públic i el privat, perquè en el públic no pots accedir, i és en el que estan treballant serveis socials moltes comarques i també per un tema de copagament. Que pot ser que passi al centre de dia, que al final... És que per això també és com a concertar des d'aquí, però la part dels... No, però concertar seria que ho gestionés l'Ajuntament, que ingressés l'Ajuntament... És que ho ingressa l'Ajuntament. No. O sigui, ara això ho gestiona una empresa íntegrament. Al plec de condicions, el preu no el posa l'Ajuntament, el posa l'empresa. En base als preus de la Generalitat. Home, està clar que no podrà baixar, però si el vol pujar, pot. L'empresa. No, perquè hi haurà una ordenança. A les places públiques no, a les altres privades passaran per ordenança. Pot pujar, vale. Però entre privat i públic hi ha aquesta part mitja que és concertat, que mira, potser estem encapits en una cosa i l'altra i la solució potser acabarà sent una intermitja, jo no ho dic que no, però ho dic perquè si es diuen serveis socials, justament estava externalitzat, va passar a ser públic i per manca de treballadors i per no haver d'actualitzar taxes, és a dir, que els usuaris paguen molt per davall de les taxes que hi ha, no s'està parlant d'externalitzar, s'està parlant de concertar. Però bueno, potser és el mateix la paraula, però tu mateix has dit el mateix, per manca de treballadors. Això m'he clar. Doncs el mateix que nosaltres hem pogut... No, però els treballadors bàsics estan, al final la manca de treballadors és en qüestions puntuals, en suplir unes vacances, per exemple, però el personal bàsic és personal de la casa i qui paga les nòmines és la institució, no és una empresa, i és una manera també de garantir els contractes que tu també dius, uns contractes dignes, i que no es facin contractes de 10 hores i que la gent ni faci 20 i 10 en negre, que això no passarà al centre de dia al Pinell, però justament és una eina que serveix per això. En tot cas, ens quedem en lo positiu, que és que s'obrirà el centre de dia i això és el que celebrem i esperem que hi hagi, no sé si sabeu, els usuaris ja que hi ha, que esteu pendents. Els usuaris estan a 9 persones, que després també hi havia una plaça que encara estava pendent de veure si es quedava la mitja o sencera, i després hi havia una altra persona que no m'han acabat de confirmar si acabaria accedint o no. Que per tant, se podria obrir el dilluns els 10 usuaris de les places públiques, que seria tot un èxit. Doncs bueno, això és una molt bona notícia. I bueno, si no hi ha res més, donem el ple extraordinari urgent per acabar. Vale. Isaac.